com aquell qui diu, d'un dia per l'altre, els professionals de l'educació d'aquest país van haver d'adaptar el sistema d'ensenyament d'aprenentatge per seguir com s'ha pogut l'activitat docent. Quines creus que han estat les majors dificultats i principals reptes per als mestres durant aquest període de Covid-19? Tal com deia Arendt, l'educació té a veure amb transmetre certa confiança en el món. Arrel de la pandèmia, la confiança d'alguna manera s'ha trencat i és per això que les dificultats tenen a veure amb la capacitat d'assumir, digerir i comprendre aquesta situació i transmetre pedagògicament, honestament, aquesta situació d'excepcionalitat als nostres alumnes. Per altra banda, tenint en compte que l'educació té molt a veure amb la comunicació en un sentit ampli, els reptes han estat adaptar-se a aquest nou model comunicatiu a distància. Però em pregunto, tenint en compte la insistència amb què es promou aquesta teleexistència, ens hauríem de preguntar si és desitjable aquesta teleescola. Penso que una de les dificultats que hi ha hagut pels mestres ha sigut la sobrecàrrega de feina i d'hores, que a més han hagut de compaginar amb la vida del dia a dia. També una altra de les dificultats ha sigut poder contactar amb tot l'alumnat. Alguns s'hi ha hagut d'anar fins i tot a casa seva. I reptes, doncs adaptar i adequar per la diversitat d'alumnat les activitats que s'han fet i continuar mantenint els vincles amb l'escola. La competència digital de tota la comunitat educativa. No estàvem preparats per això i hem hagut de formar-nos en noves tecnologies de manera accelerada per poder seguir buscant, malgrat la distància, la manera de seguir acompanyant, compartint, intercanviant aprenentatge, perquè sabem que l'aprenentatge es produeix en la interacció amb els altres. Cada realitat és diferent. Jo us parlo des de l'experiència d'una escola d'alta complexitat on hem vist que forces alumnes no disposen a casa d'internet i alguns ni d'ordinador ni de cap altre dispositiu mòbil per treballar amb una certa comoditat. No? Aquesta crisi ha servit, com en aquell conte d'Andersen, del vestit nou de l'emperador, per comprovar doncs, que el rei va nu, no? I que hi ha escoles de primera i escoles de segona. I alguns ho han vist ara, això, doncs benvinguda sigui la descoberta. Els mestres ens hem hagut d'adaptar d'un dia per l'altre a tota aquesta pandèmia. Teníem una organització de curs ja estructurada i no pensada per fer telemàticament. Concretament, la nostra escola no està pensada a nivell digital, per tant, tot és el treball manual, les experiències a l'escola, els nens fan les seves pròpies llibretes, per tant, ens hem hagut de replantejar aquest aprenentatge, el retorn dels continguts, i els mestres han hagut de posar a treballar-se des del que van dir que tancaven les escoles per donar el mateix servei que estàvem donant a l'escola, però de manera telemàtica. Per tant, han hagut de crear, inventar, imaginar com podia ser aquesta escola virtual. I això ha estat un repte, jo crec, força complicat, perquè igualment nosaltres doncs, tenim una família que havíem d'atendre i hem hagut de compaginar tota aquesta feina, tota aquesta atenció amb poder donar el servei i estar encara a casa.